Aquestes són hores de preparatius pel sopar d'avui vespre, el sopar de Nadal. Avui de matí hem fet una volteta pel mercat de l'Olivar de Palma, que hem trobat estivat de gent que s'afanya a comprar els productes protagonistes d'avui, com per exemple la porcella, el pollastre, l'indiot o el marisc. Bé, ja sabeu que són dies de gastar un poquet més als mercats. Els productes típics d'aquestes dates solen ser un poquet més car. Xavi Morales, bon dia, contents. Has trobat més cars els preus dels productes? Contents. Bernat, l'encariment de preus depèn de les parades, però sobretot depèn dels productes de què parlam. I si parlam dels productes estrella d'aquests dies, efectivament, vos avançam que s'han incrementat els preus les darreres hores. De fet, ens han explicat que la unitat de porcella, és a dir, comprar una porcella sencera, costa 14 euros més que ara fa un mes, i els placers ens han explicat també que el marisc costa de mitjana 10 euros més del que és habitual. De fet, nosaltres hem pogut veure llamàntol viu que s'està comprant avui aquí al mercat de l'Olivar a 64 euros el quilogram, quan habitualment aquest producte costa una cinquantena d'euros. Com veus, molt d'ambient aquí al mercat de l'Olivar, de clients que volen apurar les darreres hores per comprar els productes necessaris per preparar un bon sopar de Nadal. I ho podran fer oficialment fins a les 3 del migdia, quan tanca les portes al mercat de l'Olivar. Però hi ha parades, hi ha placers que ja ens han confirmat que mantindran obert fins que no quedi aquí cap client. Els mercats són avui l'epicentre de la vida dels pobles i ciutats, el lloc on comprar els productes que asseguraran un bon sopar de Nadal. He comprat un rape, he comprat unes cigales, he comprat unes boques i unes ostres. A les peixateries s'han apujat un poc els preus dels productes estrella. Les gambes es venen, per exemple, a 98 euros, les nàcores vives a 39. Bogavante gallego ha pujat 8 euros. Estava 59, hombre, ara 64, però també estava 62. N'hi ha també que ofereixen productes nous, com les ortigues de mar. I ara, des de fa 2 dies, està la venda i la gent que l'ha provada sap que està molt bona. Molt de moviment també a les parades de carn, on n'hi ha que avui encara compren la porcella, que s'ha encarit uns 14 euros per unitat si es compara a ara fa un mes. Doncs la farem rostida al forn, amb patató, boniato, improvisarem una mica. Ens posarem nosaltres a la cuina i a veure què. Sí, ho farem nosaltres. El que més se'n va ara és la porcella, i després per fer escaldums, tant d'endioc com de pollastre pagès o això. Un capón siendo un animal de los más grandes que hay, tiene que ser bastante gente, bastantes comensales, estaríamos hablando de unos 60 euros más o menos. En aquesta parada asseguren que enguany han notat un increment de les vendes del 40%. I és que els sopars familiars es representen moltes boques per omplir. Mi familia es aquí para vacaciones si es necesario para preparar. Cenar. Como mi bolsillo es pequeño, pues yo lo encuentro muy caro, porque con 600 euros de pensión, pues lo encuentro todo caro. Més enllà dels productes de menjar, als mercats també hi hem trobat avui molta animació. Luego, pues nada, a beber y a disfrutar y a tocar la pandereta y todo lo que venga. Un any més, l'esperit festiu i nadalenc complirà les taules i els menjadors de les illes.